Hola, bona tarda. Soc Carme Cardona, soc llevadora i treballo a l'estudi Terres de l'Ebre i més concretament a Roquetes. Avui he vingut a parlar de la inducció a l'alletament i fer unes pinzellades de la relactació. L'estructura de la xerrada és una miqueta d'introducció. Parlarem primer de la relactació i després de la inducció a l'alletament i farem un cas clínic en una discussió i unes conclusions. Quan pensem en alletament matern, ho fem relacionant-ho en dones que han passat per un embaràs o per un part. I en els últims anys, el creixement de nous models familiars ha fet que els crios arriben a les famílies de diferents vies, entre elles doncs, adopció, gestació subrogada, parelles de dues dones, persones trans... I en tot aquest nou context, procediments encara poc usuals, com l'alletament induït, per part de dones que no han tingut ni un embaràs ni un part previ, són prou desconeguts per a la majoria de professionals, com ara llevadores i obstetres. D'altra banda, de vegades ens podem trobar davant decisions preses o situacions sobrevingudes que poden dificultar o decidir acabar interrompre un alletament. La relactació, en aquests casos, pot ser una opció vàlida davant un canvi de necessitats que pugui tindre està bona. Què entenem com a la relactació? Pues la relactació és un procediment mitjançant el qual una mare aconsegueix recuperar la producció de llet després que aquesta hagi disminuït de manera total o parcial. És una dona que ha lletat en anterioritat, que ha interromput la lactància, que torna a tindre llet i existeix un embaràs previ molt proper. Normalment, en absència de succió, la producció de llet s'interromp en 14-21 dies i del tot doncs, a vegades pot tardar inclús uns 6 mesos. Com podem prevenir una relactació, aquesta necessitat? Doncs, per una banda, recolzament a la mare. Vull dir, una dona, moltes vegades després del part, hi ha moltes emocions, hi ha molts sentiments contraposats, moltes inseguretats, i de vegades la sensació de que pugui estar passant la criatura gana li fa agafar l'opció de la millor començar a suplementar o donar directament llet de fórmula. Un recolzament en aquestes situacions serà fonamental per a previndre aquestes situacions i, d'altra banda, fan falta sanitaris formats per a poder acompanyar en aquestes situacions. Per què una relactació? Pues la majoria de vegades és un canvi d'opinió de la mare. S'ha trobat en una situació que estava sobrepassada, al moment que ha estat més situada, més centrada, se n'ha penedit de la decisió que havia pres i quan ho comenta la consulta se li nombra que pot haver aquesta opció. També a vegades és una mare o una criatura han estat en una situació de dificultat i al moment que aquesta situació s'ha controlat se vol fer una relactació per anar recuperant aquesta lactància o a vegades també recomanat en nadons que han tingut diarrees persistents o intoleràncies o al·lèrgies alimentàries o, per exemple, en casos de prematuritat. Abans d'iniciar una relactació, hem de veure la persona que tenim davant, hem de veure en quina situació està, quina necessitat té i hem de valorar realment aquesta criatura quina quantitat de llet pren mínim en 24 hores. I si en 24 hores no podem posar un parell de dies per a veure quina quantitat de suplementació està prenent o quina quantitat directament de llet de fórmula està prenent. Una vegada aquesta persona vol relactar, vol reiniciar aquest alletament o vol augmentar la producció, hem d'intentar eliminar totes les opcions que puguen confondre, com ara són els xumets, els biberons. I l'aliment que se li dona a aquesta criatura hem de fer que sigui el més compatible possible per a no crear confusió en el tema de les fetines. O sigui, que la suplementació que li donarem pues, serà o bé en xeringa dit, en gotet, en cullera o podríem utilitzar un relactador. El nostre objectiu és o bé augmentar o recuperar aquesta producció de llet que hem perdut. Com ho farem? No? Com ho farem? Dependrà molt de quin crio tenim davant. Si és una criatura que està prenent una quantitat de suplementació que, per exemple, no supera els 150 mil·lilitres cada dia, doncs possiblement aquests suplements els podrem llevar de cop, no? Els podrem llevar totalment i el que sí és que haurem d'explicar molt bé a aquesta mare de que haurem de fer un alletament intensiu, de que potser valdria la pena doncs, de cara al cap de setmana o un parell de dies que
hi hagués fora distraccions, centrar-nos completament en intentar un alletament molt intensiu de cara a que cada vegada que la criatura demana anar-li posant, que segurament no ens aguantarà el temps que aguantava entre tomes, doncs perquè li estem llevant estos suplements que li estàvem donant i que possiblement en, només en aquestes coses, en la voluntat, en la paciència, en l'existència de la criatura, aconseguirem augmentar la producció de llet i que tiri endavant. Va? Però de vegades ens trobem o bé en dones que han suprimit totalment el que és l'alletament o en dones que donen una quantitat de suplement molt important. Si ens trobem en aquestes situacions, jo no m'atreviria mai a demanar a una dona que deixés totalment de donar estos suplements i començar a lactar. Una, hem d'assegurar l'aliment d'esta criatura. Esta dona que no lacta o que dona tanta suplementació realment de producció de llet o no en té, o en té molt poca, en la qual hem de veure com la iniciem o com la recuperem. I en aquests casos, la criatura, pues, necessitem que vagi menjant. Què farem? El que buscarem és anar estimulant que tornéssim a recuperar la producció de llet, i això ho farem en expressió en tirallets, en expressió mecànica, si pot ser en un tirallets que sigui doble, perquè no doble, necessitem menys temps per anar estimulant, i sempre, una vegada hem acabat amb el tirallets, sempre farem una mica d'expressió manual perquè s'ha vist que l'expressió manual estimula més la producció de llet. Ara, no podem oblidar, és fonamental la succió de la criatura. Si no aconseguim una succió de la criatura, difícilment aconseguirem una bona relactació perquè el millor estímul per al pit és la succió de la criatura. De vegades, si han estat prenent biberons, aconseguir que s'agafi el pit ens pot costar i necessitem afavorir ambients relaxats, en intimitat, en tranquil·litat, anar oferint a la criatura el pit sense forçar, sense exigències, posar pell en pell, apropar molt, inclús fer com al moment de nàixer que m'ho fiquem al damunt, entremig dels nostres pits i donar el temps per a que el crio vagi reconeixent i vagi investigant i que la curiositat vagi trobant este pit. Vull dir que a vegades mos costarà el seu temps aconseguir que torni la criatura a succionar. Mentrestant, nosaltres mos anirem fent l'expressió del tirallets i el que és molt, molt aconsellable és utilitzar el tirallets en períodes curtets però repetits. Més que estar molt de rato al tirallets, anar fent períodes curtets, posar a millor 5 minuts, 10 minuts i de manera repetida al llarg del temps, perquè així sabés que la producció de llet s'augmenta millor que no si fem una expressió molt llarga. A mesura que nosaltres anirem aconseguint recuperar aquesta llet, la rato d'expressió serà més llarg. Ho anirem augmentant conforme aniréssim aconseguint aquesta llet i la llet que nosaltres ens aniran traient ens pot servir per anar suplementant a la nostra criatura. És molt important anar buidant els pits. Com més lo buido, més se produeix. I el fet de tindre la criatura pell en pell afavorix aquesta intimitat, afavorix aquest contacte i afavorix més l'alletament a demanda. També seria interessant compartir el llit familiar, perquè així afavorim les tomes nocturnes i a l'afavorir les tomes nocturnes durant la nit tenim major producció de prolactina i d'aquesta manera assegurem més la producció de llet. En aquesta fotografia surt la foto d'un relactador. Jo podria, per exemple, donar la suplementació amb el relactador, que és el que he anomenat abans, o inclús podria utilitzar la llet que jo m'he tret, posar-la al relactador, i d'aquesta manera la criatura anar succionant i conforme identifica que va rebent llet, doncs afavorir més la succió de que acabi xuclant amb més ganes. Importantíssim disminuir l'estrès. Una mare tranquil·la, una mare ben acompanyada i un bon acompanyament detrás. Aquí us he ficat el de l'extracció poderosa. Fa uns anys ha sortit el terme d'extracció poderosa. Aquí a Espanya qui ho va introduir més va ser la Imma Marcos, una llevadora. I es tracta d'una estimulació molt intensiva per augmentar la producció de llet d'una manera molt més ràpida. Val? Hi ha diferents tècniques d'extracció poderosa. Jo us dic un parell. Per exemple, hi ha una de les tècniques que el que vol és que nosaltres extraguéssim
10 minuts. Mirem un període d'una hora, una hora al dia, i fem 10 minuts d'extracció, 10 minuts de descansar, 10 minuts d'extracció, 10 minuts de descansar. I així està completa una hora. I això ho fem 2-3 dies seguits per aconseguir, sobretot, augmentar la producció. Hi ha una altra tècnica, que n'hi ha diverses, que esta el que busca és utilitzar el tirallets, extraure expressió durant 10 minuts cada hora durant 24 hores. Va? 10 minuts cada hora, 24 hores, respectant els intervals 4-6 hores de la nit perquè la mare pugui descansar. I aquí també el que busquem és afavorir més la pujada, recuperar aquesta producció de llet. Però n'hi ha d'altres, eh? Hi ha altres pautes. Jo voldria concloure de la relaxació que no és algo simple, no és senzill, però que se pot aconseguir. Ara, importantíssim, complicitat de la llevadora i personal sanitari per a que ens pugui acompanyar durant tot el procés, perquè si és una criatura que està prenent molta suplementació, aquesta suplementació s'haurà d'anar reduint a poc, s'haurà d'anar reavaluant, haurem d'anar mirant que la criatura pues, faci caca, faci pipí, vagi augmentant, que el bebè estigui tranquil. En aquests casos pues, podrem continuar reduint la suplementació, però si arriba un moment en què la criatura veiem que es queda estancat, o a la millor haurem de deixar en una combinació. S'ha vist que aquest acompanyament i el fet d'acudir a un grup de suport de l'alletament pot ser molt efectiu per aconseguir-ho. A les nostres terres tenim un grup de suport a l'alletament, és un grup online, ho porta la companya, la llevadora Rosa Mulet, i que qualsevol que ho necessite pot formar part d'ell. Com l'altra conclusió, és que hem de tindre molt present que de vegades no aconseguirem un alletament exclusiu i que les suplementacions se faran necessàries a la millor fins que començarem en l'alimentació complementària. Però, per exemple, en cas de que la quantitat de llet que suplementes em sigui molta, a la millor haurà de conviure tot. Pues la llet que jo em trauré, més la suplementació i l'alimentació complementària, i i dit això, ara m'agradaria començar a parlar de la inducció a la lactància. La inducció a la lactància és un procés a través del qual una dona fora de la fase puerperal rep estimulació per a la producció de llet. ¿Vale? Esta dona pot haver estat embarassada o no prèviament, però en un embaràs anterior, no d'una manera immediata com el cas que hem parlat abans. ¿Vale? La dona produeix llet, ¿vale? Llet per alletar un crio sense un embaràs previ immediat. Quan pot passar això? Pues això pot passar si ens trobem en una criatura adoptada, imaginem una parella de dues dones, un embaràs subrogat, persones trans o, per exemple, una lactància subrogada. Què farem aquí? Pues la inducció materna permetrà a mares que no han passat per un part, com el que hem dit, adopció, subrogació, pues poder donar pit al seu fill. Per aconseguir aquesta inducció tenim mètodes farmacològics i mètodes no farmacològics. Val? I una mica per a entrar en matèria, m'agradaria compartir un vídeo. Un momentet, que compartirem un vídeo de TV3 que parla de la inducció a l'alletament. Presentar a dues dones. Ella és l'Ariadna. Ella ha estat gestant i ara està lactant el Lleó, que és el seu fill. I el Lleó també és fill de l'Alba, que no l'ha gestat, però li ha pogut donar el pit, gràcies, Bàrbara, a la lactància induïda. Sí, la lactància induïda és el procés pel qual una dona que no ha estat embarassada ni ha donat a llum pot donar el pit. I això es pot aconseguir amb o sense medicació, depèn de cada cas, si amb un nou procés llarg i exigent d'estimulació del pit. L'Ariadna i l'Alba ho han fet. El més difícil per elles va ser trobar algú que les pogués assessorar. Van preguntar a ginecòlogues, llevadores, però ningú sabia com fer-ho. Finalment van trobar una persona formada i ho van aconseguir després de 3 mesos de tractament i estimulació, totes dues mares han pogut lactar el seu fill.
El desig de lletar en lleó neix arran de saber que l'alletament sense gestar és possible. Al final, després de tocar diferents portes, trobo la Laia Asso, que és doctora, i ella mateixa doncs, em diu que s'ha fet una lactància induïda i que em pot ajudar. Quan l'Alba em va comentar que havia trobat que es podia fer una lactància induïda, em va semblar fantàstic. Només volia, en certa manera, tenir la tranquil·litat de que per ella no havia de suposar un esforç extra a nivell de medicació. El procés doncs, és una combinació de diversos medicaments i llavors moltes extraccions. Jo sempre vaig pensar que per què no, que el no ja el teníem, però que ho havíem d'intentar. Des del moment en què neix en Lleó, jo no li dono el pit d'entrada i com que volem alletar les dues mares, tant jo com la mare gestant, doncs llavors el que volem és que també a l'altra mare li pugi la llet i s'estableixi també a aquest vincle. I va ser brutal perquè ell sol semblava que ja anés, que ja sabés on anava, ja anava encaminat a buscar el pit i per mi va ser, una sensació inexplicable, una emoció de dir uah, ja està aquí, ja està amb mi, ja està al pit. Deixem passar aquesta setmaneta i un cop ja ha passat, jo també començo a donar-li el pit. I llavors ja som les dues. Va ser molt emocionant, i molt diferent. Va ser una emoció brutal. Crec que fins i tot em vaig emocionar més quan ella va poder donar pit que quan el nen es va enganxar al meu pit. Per tot el procés que havíem fet, i tot l'esforç d'ella, que va ser brutal. El més difícil de tot el procés de la lactància induïda jo crec que ha sigut el principi de tot. És a dir, el anar picant pedra, el anar buscant a on em podien ajudar i a on podia jo dirigir-me perquè algú m'orientés en aquest procés. I el millor d'això, veure el resultat, sens dubte, és veure l'Alba i en Lleó. Com l'Alba li pot donar vida en Lleó, això és el millor que podíem veure. Alba Padró, assessora de lactància i fundadora de Lactab, bon dia. Bon dia. Bé. Aquí ha servit una mica per a il·lustrar del que estàvem parlant. Tornem a la presentació. I ja veiem l'experiència. Bé, per a aquesta inducció tenim mètodes farmacològics i mètodes no farmacològics. Quina és la base de la inducció a l'alletament? Doncs el que volem és creixement de la glàndula mamària, del creixement alveolar i per acabar produint, tenim llet. Si parlem dels mètodes farmacològics, estem parlant de fàrmacs galactobox, que el que busquen augmentar els nivells de prolactina de la dona i, per tant, la producció de llet. I després utilitzem tractaments hormonals, estrògens i progesterona, que busquen crear un estat similar a una gestació d'una dona. Val a dir que tant els tractaments hormonals com els fàrmacs galactobox poden tindre efectes secundaris que hem de tindre present, no? Augment de pes, volum, depressió, irregularitats menstruals, etc. Els tractaments farmacològics que s'utilitzen quasi tots estan basats en uns protocols de Newman i Bulmer i ara us ensenyaré, perquè no em posaré a explicar en què consisteix, sinó que el que m'agradaria ensenyar és a on ho podem trobar. Perquè de vegades no és algo que sigui molt freqüent, el que ens pot passar és que si ho veiem de tant en tant no m'ho recordéssim. Mireu, aquesta és una pàgina web que és de l'Associació de la Fundació Canadenca d'Alletament i els protocols que estan penjats en aquesta pàgina, com vos dia, se basen en els protocols de Newman i de Wolfhard protocols, val? Van començar el 2002, se van actualitzar el 2000 i després el 2002. I aquí, si ens fixem, el que ens explica és com induir l'alletament i hi ha diferents protocols. Hi ha un protocol regular, que seria un protocol més llarg,
un protocol més accelerat i inclús un protocol durant la menopàusia. Llavors, jo entro al protocol regular, que ve a ser una durada d'uns 6 mesos, m'explica quins passos, quines medicacions, com ho he de fer per aconseguir aquesta producció de llet. Realment, jo, la bibliografia, les coses que he anat bé, sempre m'han acabat remetent en aquests protocols. Aquí, si teniu curiositat, podeu anar llegint i mos posa tot descrit de quina manera hem d'anar treballant i com ho hem d'anar fent. Perquè, ja us dic, com no és una cosa que és molt freqüent, és molt possible que d'una vegada per l'altra no me'n recordéssim, però com a mínim que sapiguéssim on buscar-ho. I aquí està superben detallat. Tornem a la presentació. Aquí està l'algoritme d'actuació, que seria, este és més actualitzat, del 2007, però que ens parlaria el mateix, d'este protocol regular, de l'accelerat, de menopàusia i com anar treballant-ho, i us acobido a mirar-ho. Però també hi ha mètodes no farmacològics. I els mètodes no farmacològics, alguns, se basen senzillament, directament, estimulació freqüent dels mugrons i els pits, en tirallets, l'utilització d'herbes que tenen reputació com a galactogogues, o l'estimulació del pit en un relactador, com havíem vist abans en el tema de relactar. Insistir una cosa, que utilitzéssim més herbes galactogogues, no hem d'oblidar que poden tindre efectes secundaris, i això ho hem de controlar. I, malauradament, no existeix un protocol específic que ens parli de com fer una inducció en mètodes no farmacològics. No hi ha res estipulat, no hi ha res protocolitzat, o sigui, que és una cosa que fa falta. Com a curiositat, la composició de la llet que s'aconsegueix en una inducció, a l'alletament, no té diferències significatives respecte a la llet que tindria una dona en un puerperi normal. O sigui, les característiques de la llet són similars. El que sí que és veritat és que no existeix calostre en la lactància induïda, sinó que anem directament a la producció de llet. I el que sí que s'han trobat diferències és respecte als lípids i les calories que té la llet respecte a mares que han tingut criatures prematures o criatures amb baix pes. Què recomanaríem en general? Una dona que vol fer una inducció a l'alletament, necessitem un bon descans, una bona hidratació, intentar eliminar els factors d'estrès, això sempre és el mateix, i una vegada ja tenim la criatura, afavorir el llit familiar per el que diem de la lactància nocturna i augmentar la prolactina, i el pell a pell per afavorir la lactància a demanda. Ara, hem de tindre ben clar, tant si utilitzem mètodes farmacològics com no farmacològics, o els dos a la vegada, l'èxit de la inducció depèn de la motivació de la mare, d'una actitud positiva, d'una estimulació, freqüent dels pits i de la succió, i, com no, del suport per part de la família, de la parella, de l'entorn i del personal sanitari. I dit tot això, anem a presentar el cas clínic. El cas clínic, ja veu, és de l'abril del 2021, acudeix una primera visita d'embaràs, i venen dues mares, és un embaràs gemelar, i ja a la primera visita diuen que tenen desig d'induir l'alletament per part, que hi ha un desig d'induir l'alletament per part de la mare no biològica. Jo demano temps perquè sí que ho havia estudiat, sí que sabia que es podia fer, però com ja era una altra cosa. I temps per a què? Primer per a preguntar als companys, per a preguntar a la resta de l'equip si algú tenia experiència. Mentrestant, fer recerca bibliogràfica a veure què és el que hi havia escrit sobre el tema de com s'havia de fer. Me vaig posar en contacte amb els referents de Comissió d'Alletament, vaig parlar amb la Neu Rodríguez, amb la Vanessa Sanz, vaig parlar amb la Judit Barberà, enviant correus a la unitat de trànsit de Barcelona, a la Rosa Almirall, per a veure si ells tenien experiència, si algú me podia dir com ho havia treballat. En aquell moment, la Rosa Almirall me va enviar el protocol, el mateix que vos he ensenyat, els protocols de Newman i Goldberg, o sigui, tot me remetia al mateix lloc, i no vaig aconseguir parlar amb ningú que ho hagués fet, que hagués tingut l'experiència de primera mà. Tothom estàvem una mica en què sí, ho havíem sentit, però no sabíem com.
A la següent visita que van arribar les dues mares, el que vam fer va ser plantejar les possibilitats en tota la recerca i totes les opcions que havíem fet, de que si inducció farmacològica, no farmacològica, combinada, bé, el que es podia fer. I elles van decidir que volien fer una inducció farmacològica. I per això, doncs el primer que van fer va ser una primera visita a la mare no gestant, van fer història, van fer la citologia. Me vaig posar en contacte en ginecologia, en aquest cas en la Judit Barberà, doncs perquè també era la referent de la comissió d'alletament. Vam estar comentant les possibilitats i com s'havia de fer aquesta pauta de medicació, i el dia el juny del 2021 va anar a la visita de ginecologia i ja li va fer una pauta en la medicació. Li va fer la pauta d'un anticonceptiu, l'Ocibila, que en aquest cas era dienogest i etinilestradiol, i és una pauta contínua. O sigui, aquí l'anticonceptiu ho prens tots els comprimits actius. No prens els comprimits placebo, sinó que fas una pauta contínua perquè el que busques és simular un embaràs. I després se li va pautar la domperidona, que el nom comercial és el Motilium, val? Que és un fàrmac que pot arribar a ser galactagon. Llavors, la dona va iniciar la pauta contínua en els anticonceptius, la domperidona la primera setmana a 10 mil·lígrams cada 6 hores i després s'augmentava a 20 mil·lígrams cada 6 hores fins al postpart. La idea era fer aquest tractament, d'allargar uns quants mesos, però 6 setmanes abans del part, la idea seria suspendre els anticonceptius, continuar la domperidona de 20 mil·lígrams cada 6 hores, però ja començar a iniciar l'estimulació en els tirallets. El que diem dels efectes secundaris. Quan anàvem pel tercer blister de Sibila va començar un spotting i vam derivar a la dona per a valoració, però no hi hagués cap problema. I el dia 13 d'octubre, que ja portàvem uns quants mesos, vam parar el tractament en la Sibila i vam continuar el tractament de la domperidona 20 mil·lígrams cada 6 hores i va començar l'estimulació en el tirallets. Val? Per a fer l'estimulació, doncs primer un massatge al mugró, l'areola, al pit, i després va començar en estimulació en tirallet. Intentàvem anar en els dos a la vegada i el que es va començar és en una estimulació curteta de 5 minuts, massatge, 5 minuts, cada 2-3 hores, respectant una pauta més llarga de 4 hores per la nit. I a mesura, la idea és, a mesura que anés sortint llet, anar augmentant més el temps d'estimulació. Mentrestant, la dona també anava prenent avena en tema de la seva alimentació 3 vegades a la setmana. Fixeu-vos, el 22 d'octubre vam començar a fer banc de llet. El 20 d'octubre ja vam tindre una mica de recollida i el 22 ja teníem aquí 100 mil·lilitres per a poder començar a congelar. Mentrestant, aquí hi va haver molta gent implicada. Pues la companya, la Vanessa Sant, ens va aconseguir un Elvi, un extractor que és mans lliures, que te'l pots ficar i que no cal que vagis tu ni en l'elèctric ni en el bombeig, en la comoditat de que ficar-te-li, que et vagi estimulant, perquè realment el sacrifici és important. Al novembre va iniciar com una erupció per tot el cos i en un primer moment vam sospitar que no fos un efecte secundari del Motilium, però bueno, se va descartar i vam poder continuar en el tractament. I el protocol que teníem, que us he ensenyat abans, a la pàgina web, també mos dia complementava tota aquesta inducció en plantes galactogòries, com era el cardo beneïdo i el fenico greco. Què vam tindre? El problema que vam tindre va ser que no vam aconseguir les quantitats indicades en aquest protocol. Sí que vam aconseguir unes càpsules que tenien de fenigrec que contenien 610 mil·lígrams per càpsula, però respecte al cardo bendito no vam aconseguir, ho vam aconseguir només en infusió. I davant que no podíem controlar la dosi de la quantitat d'aquestes plantes, jo la veritat és que ho vaig desaconsellar, perquè no, perquè siguin plantes no deixen de tindre efectes secundaris. I per posar-vos un exemple, el fenigrec pot afectar els nivells de glucosa i pot agreujar els símptomes asmàtics i s'ha d'anar molt al tanto en persones diabètiques i persones asmàtiques. Que no era el cas, però com no ho podíem tindre controlat, ho vaig desaconsellar. Mentrestant, què? Mentre estava fent-se tot aquest procés,
aquí vam intentar coordinar abans de que les dones se posessin, de que la mare se posessin de part. Me vaig posar en contacte amb pediatria, vaig explicar la situació, que teníem dos mares, que hi havia una dona, una de les mares que s'estava induint, que estéssim una mica sabedors del que passava, de com funcionava, també en tocologia, de cara que tothom sapigués de com havíem d'afrontar un acompanyament en aquesta situació, perquè realment era nou per tots. Va ser un part induït per una colestàsia gravídica, van néixer dos xiquets, superbé, Abgar 9-10-10, i se va començar l'opell en pell ja en la mare biològica, i durant el que va ser l'estada aquí a l'hospital ja es va fer una relactació en llet de la mare no biològica. Aquell banc de llet que havíem anat acumulant se'ls va donar als xiquets fins que la mare biològica va tindre la pujada, ben bé, la pujada de la llet. Mentrestant, des d'aquí l'hospital també van treballar. Se van posar en contacte amb l'Alba Padró, que és la responsable de la LAC APP, per a veure com s'havia de fer la introducció, com havien de començar a mamar estos primers dies, com quan posar a la mare no biològica i, bueno, pues complementant la informació que feia falta. El dia 15 de novembre ens vam veure la primera visita de puerperi. Encara la mare no biològica encara no se l'havia posat al pit, sí que havien fet pell en pell, però no l'havia posat al pit, i veient com els crios mama, veient que havien pres calostre i tot, la veritat és que ja a partir d'aquell dia, per la nit, van començar a alletar les dues. Com a consells, una mica després de l'experiència, pues, sempre que poguéssim hem de prioritzar el calostre de la persona gestant, no? I una mica també com a experiència, pues, plantejar de qui farà el pell a pell després del naixement, qui li donarà el pit, no? Com assegurar-nos la producció de la llet de les dues persones. I en aquest cas no, però per exemple, si fos un alletament per subrogació, pues, a la millor sí que valdria la pena fer les serologies de les persones donants. No en aquest cas, però és algo a tindre en compte per si a cas. Com a discussió, com a reflexió, pues, importantíssim informar les diferents alternatives d'inducció. Escoltar i veure quines són les preferències, perquè és algo molt sacrificat i que vol molt de compromís per a poder aconseguir-ho. I que hem d'anar reavaluant depenent de les necessitats, perquè estàvem parlant d'una inducció, d'una estimulació de cada 2-3 hores, però, per exemple, ens vam trobar pues, que havia de treballar pels matins i durant l'horari laboral pues, no podíem fer una estimulació en tanta freqüència. Pues, bueno, pues, es revalua i se compensa i a la millor estimulem més per la tarda i pel matí ho respectem més, adaptant-nos a la realitat d'aquella persona. Importantíssim la coordinació entre tots els nivells, així l'hospital, pediatria, que tothom estigui sabedor i per a poder fer un bon acompanyament i sobretot evitar judicis de valor. A veure, aquí quan una persona decideix una inducció o l'alletament és algo més que una alimentació. Aquí el que estem buscant és crear un vincle a través de l'alletament matern en la criatura. Vull dir que hem de reflexionar una mica tots, per això us he ficat el testimoni del començament i ara veureu el testimoni del final. Com a conclusió, en de la inducció, pues, els mètodes no farmacològics per a induir l'alletament matern són més utilitzats als països no occidentals que als occidentals. Els occidentals utilitzen més el farmacològic. Però també val a dir que una lactància materna exclusiva té millors resultats als no occidentals que als occidentals. I aquí tenim doncs, altres opcions. També he de dir, en una inducció a l'alletament, aconseguir un alletament exclusiu és difícil. Val? Normalment és un alletament que va suplementat. L'experiència prèvia que una persona pugui tindre de lactància materna és un factor predictor de cara a tindre un èxit, però no és imprescindible, no fa falta que la dona tingui experiència en alletament
però si l'ha tingut sí que ens ajudarà, no? I els coneixements en alletament ens facilitaran l'èxit. Existeixen mètodes no farmacològics, però, insistir, no estan protocolitzats, vale? I falta també molts estudis d'inducció a l'alletament en dones trans. Llavors, moltes vegades les dones, quan volen una inducció, arriben en informació que han tingut de les xarxes, per internet, moltes vegades no del proveïdor sanitari, no? I que ens fa falta una experiència i, bueno, que hi haguen tractaments realment, no? Que els coneguessin bé, no? Falta, i també falta un consens de les possibles mètodes a utilitzar. Necessitem estudis per ampliar coneixements de la lactància induïda, per a veure quines són les maneres de poder-ho fer, que hi haguen un plantejament estandarditzat per a poder ajudar i acompanyar a aquestes dones i aprofundir també en els efectes secundaris. I una dona que li suposa un esforç tan físic, psicològic per a induir, hauria de comptar en un procés de suport i supervisió ja de la llevadora o el personal sanitari de referència. En conclusió, ens fa falta el personal sanitari, ens fa falta una formació i, bueno, per a poder millorar una atenció i cures basades en l'evidència científica. I una mica per acabar, m'agradaria que diguéssiu el testimoni, val? Un momentet, d'aquestes dues mares en el procés de la inducció, una mica per a tancar en l'exposició. Quan vam saber que eren dos, que era com, ja ho teníem en ment, però va ser sortir de la consulta i dir... Ara sí que ho hem d'intentar. Vull dir, és que si abans era una opció i escollida i volguda, i ara és una necessitat. Vull dir, és que ara ja sí o sí ho hem de fer. Sabíem que existia aquesta possibilitat, però no coneixíem a ningú, ni del nostre voltant, ni ningú conegut que ho hagués fet. I llavors, bueno, doncs la nostra llevadora li vam comentar al principi i mos va dir que endavant, que ella mos ajudava en tot el que pogués, que tampoc no ho havia fet mai ni coneixia ningú, però que mos ajudaria en tot. I llavors doncs jo vaig començar ja al juny, o sigui, el part havia de ser el novembre i jo al juny ja vaig començar el tractament. I llavors un mes abans de néixer els xiquets vaig començar en el tirallet a estimular cada 4 hores. I ja quasi des del primer dia que vaig començar a estimular vaig començar a produir llet ja. Superbé. No mos ho pensàvem poder-ho aconseguir. O sigui, jo tenia com a molt al cap de dir... Gemma, prova-ho, fes tot el que estigui a les teves mans, però si no surt, doncs no passa res. Perquè és això, com que no coneixes a ningú que ho hagi fet, dius, això potser ho vaig llegir a internet, però jo no podré, saps? I realment, quan ja vaig començar a produir llet, va ser com, hosti, que potser sí, saps? I realment, el dia que ells se van enganxar, perquè damunt vaig provar primer un i al cap d'un moment, en seguida, l'altre, i es van enganxar els dos superbé, i va ser com, que bé... Te sents, no sé, com a que formes més part de tot, saps, del procés. Perquè si no em sentiria una mica com el part, potser, d'estar allí però no poder fer res. Però ara sí que puc. Jo me'ls puc ficar damunt i calmar-los, també. Ho deixem aquí. Si us l'he de gust acabar la història, la veritat és que és molt, molt emotiva. Un momentet. Aquí us fico bastanta bibliografia de tot el tema que hem estat parlant. I sobretot volia acabar donant les gràcies a tothom qui va col·laborar, qui es va implicar
en què tot aquest procés fos possible i que va ser un aprenentatge per a tots i bueno, un repte. Moltes gràcies.